Lluís Roure, 80 anys de memòries. Així és el títol de l'exposició que acull el Castell de Calonge, una retrospectiva que recull prop de 60 anys de trajectòria del pintor, fotògraf i il·lustrador de Sant Miquel de Campmajor. La mostra, que es podrà visitar fins al 7 de setembre, reuneix una vintena de quadres de gran i petit format, sobretot paisatges de l'Empordà i les comarques gironines, realitzats amb diverses tècniques dels anys 60 fins avui. És un llibre, és el meu testament de vida, és una obra que té més de 800 pàgines i no és un llibre, diguem-ne, en el sentit de, com t'ho diria, no és de pintura i pintura, sinó que hi ha tot un trajecte llarg de la vida com era la vida rural dels anys 50, que això ja no la pot explicar gairebé ningú, perquè l'edat que tenim, a darrere nostra queda quasi ningú. I aleshores ja ha quedat plasmat que en el llibre, tota aquesta època com es vivia aquells anys, hi ha tota l'evolució de l'època de Sant Miquel, com vas evolucionant cap a anem a Barcelona i anem corrent pel món i hem anat obrint les ales. He fet molts llibres, he editat molts de llibres i per tant la sort de poder estar avui jo aquí no té pagament, és una cosa extraordinària, estic molt i molt feliç. Hi ha doncs tota aquesta sèrie que hem dit des d'una primera època, un temps de matèries, que el podran veure a l'exposició, veuran l'evolució del pintor fins a arribar aquí baix, on tenim les 4 estacions a l'Empordà, que són 4 obres emblemàtiques, estan exposats des de Sant Petersburg, han estat exposats a molts llocs del món i avui estan aquí. Doncs jo crec que aquí veuran una completa de la meva obra, l'evolució des del primer dibuix fins a arribar a una obra emblemàtica com són les 4 estacions de l'Empordà. També inclou una quinzena de fotografies preses pel mateix artista i està vinculada al seu llibre autobiogràfic publicat el 2024 amb el mateix títol. Roure, que ha exposat arreu de Catalunya, a l'Estat i en països com França, Rússia o els Estats Units i que va rebre la Creu de Sant Jordi el 2017, ha estat una figura clau en la difusió del paisatge gironí. Bé, molt contents i il·lusionats de poder portar a Lluís Roure aquest mes d'agost aquí al Castell de Calonge amb una retrospectiva del temps que ha estat pintant, bàsicament una biografia de 80 anys. Un home que va començar al camp, que allà va somiar ser pintor i es va convertir en un artista. Un artista que ha estat copiat, imitat, però que sempre ha mantingut la seva personalitat i avui per avui no deixa de ser poder l'autor punter que tenim avui aquí a Girona i sobretot l'Empordà. Aquesta exposició presenta des dels primers dibuixos que feia al camp fins a grans obres com les 4 estacions que són dignes de mirar i de veure i que estan exposades aquí durant tot aquest mes d'agost fins al dia 5 de setembre. L'exposició es pot visitar gratuïtament de dimarts a diumenge de 6 a 9 de la nit i posa el punt final a la temporada d'estiu d'art al Castell de Calonge, que enguany també ha acollit mostres de Francesc Ruiz Abat i Dimitri Cosiré.